Treballar a 40 graus de temperatura i sense l'ombra d'un arbre o d'un edifici a prop ha estat una dura prova per a molts treballadors catalans. El Servei Meteorològic de Catalunya ha encertat en les previsions i la massa d'aire càlid que ha entrat al Principat ha fet que avui s'hagin assolit les temperatures màximes del 2010. A Lleida s'amagaven dels rajos solars. Els gelats i les piscines serveixen d'arma contra la calor, però no hi ha hagut manera de vèncer-la. Has de sortir de casa, quan trobes una font et mulles el cap, intentes que passi una mica o vas a prendre un gelat o alguna cosa, perquè si no, no es pot. Arreu de Catalunya els termòmetres han superat fàcilment els 30 graus. En situacions de xafogó extrema, el consum d'aigua esdevé molt important. Al litoral, les màximes no han estat tan altes en un dia en el qual les platges han estat la destinació preferida per a milers de catalans i de turistes. Dins de l'aigua, la calor desapareixia i fora, la gent feia cua per dutxar-se.